La 27a edició del torneig de judo Ciutat de l'Hospitalet va tornar a ser un èxit de participació. Prop de 150 participants es van congregar al poliesportiu de Santa Eulàlia el passat 23 de novembre. La prova, organitzada per l'agrupació esportiva de Santa Eulàlia, l'AS, s'ha convertit en un dels referents del judo estatal. Sobretot hem tingut participació de molt de nivell, ha vingut gent que està a nivell nacional i que té resultats a nivell internacional. Ha tingut bons campions. Jo crec que ha estat una competició en combats realment macos, importants. Potser alguns més que una final d'un campionat d'Espanya. El nivel es alto y ya es algo que la gente, ya no aquí en la ciudad, sino en toda Cataluña y en el resto de España, bueno, el Ciutat de l'Hospitalet es un referente para todos los deportistas. El Ciutat de l'Hospitalet és un torneig internacional. Judoques de diferents parts de l'estat s'enfronten amb participants d'altres països europeus. Ha sido una competi muy interesante porque ha habido gente de fuera, de Francia, de Andorra, muchos valencianos que tienen mucho nivel a nivel español y el combate, sobre todo de la final, ha sido un combate muy igualado y bueno, contento por el resultado. La presència de participants de diferents procedències és un dels principals al·licients d'aquest torneig, i és que els judoques poden aprendre i practicar diferents maneres de lluitar. El judo és un esport que s'aprèn molt entrenant i competint amb gent de fora perquè, bueno, tàcticament treballen diferent i tècnicament a vegades també, i llavors, clar, és molt més costós per nosaltres sortir fora que no que et vinguin aquí. On sigui d'un equip de, no sé els números, però 30 o 40 francesos, doncs és això que ens emportem tots els que som d'aquí. Las mujeres españoles tienes un buen nivel. En judo es muy rápido, pero en Francia son más físicos que en España. La prova es desenvolupa en 2 dies. El dissabte participen les categories sènior, masculí i femení, mentre que el diumenge és el torn dels alevins. Preparats, tatami número 2, Marc Esbrí. Durant aquestes 27 edicions, el torneig s'ha anat consolidant i ha crescut en nivell i en nombre de participants. Això ha obligat a l'organització a adaptar-se contínuament per assegurar l'èxit de la prova. En 27 años yo creo que hemos tenido suficiente experiencia para la organización de este campeonato y cada vez se hace mejor, gracias a Dios. Cada año hay algo diferente, cada año se van superando. Este año ya te digo que técnicamente lo que es en los tatamis, todos los electrificados con pantallas de plasma, todo esto no se había hecho nunca, este año es el primero, es una experiencia más. Indudablemente gracias a la Federación de Judo, que también colabora, ¿no? Pero intentamos de que cada año sea diferente y mejor. El torneig de judo Ciutat de l'Hospitalet serveix als judoques per entrenar-se i començar la temporada amb un bon rodatge. Realment aquest per nosaltres no és un torneig que sigui un objectiu final de la temporada, sinó que és una competició transitòria fins a arribar al Campionat d'Espanya. Poder fer això amb gent de fora i poder preparar els combats d'una manera estratègica, que això és el que realment farà amb un Campionat d'Espanya que puguis arribar a un nivell superior. Per competir, per aconseguir la classificació olímpica o classificació a campionats d'Europa, sí que som nosaltres els que ens hem de moure perquè els tornejos que puntuen estan fora. La gent ara es mou molt, que té moltes copes d'Espanya, que té molts llocs on puntuar i això nosaltres hem d'entrar en aquesta roda, si no ens apartaran, ens quedarem al camí. És un torneig que està al calendari de la catalana i el que estem mirant és de posar-lo a nivell nacional. Per fer tot això s'ha de buscar espai. Bueno, hem de canviar, hem de fer un pensament i hem de canviar. El tradicional lliurament de premis va tancar una jornada rodona, amb un alt nivell de judo i un bon ambient al tatami i a la grada.